molt senzill, no pesa gaire. Té un tap aquí que serveix per mossegar, diferents gustos. Té diferents sabors, el paquet ve de maduixa, ve de fresa, ve de coco, maracuyà, a sobre la tinta és flexible, no es trenca. A sobre fins i tot és saludable, si t'ennuegues no passa res, és respirar, saps? Un producte en el qual nosaltres ens quedem en blanc, un examen, què hauríem de fer? Nosaltres moltes vegades ens quedem en blanc en un examen i tenim recursos com per exemple xuletes i això. I què passa? Amb aquestes xuletes normalment ens les acabem descobrint. Per què? Per què passa això normalment? Perquè ens les desconeixen els professors, òbviament. Però què passa si jo us presento un producte en el qual només sou vosaltres els que teniu la xuleta a mà i només podeu veure-la? Un producte que a més és econòmic, perquè, òbviament, les nostres carreteres les tenim guardades pels calés pel cap de setmana. Per aquestes festes tan guapes que nosaltres ens divertim, no? Allà de comprar aquestes coses. Nosaltres oferim un producte innovador, un producte en el qual doncs, podem utilitzar a classe de manera fàcil, senzilla, econòmica i que li podem donar moltes utilitats. No només a dintre de classe, sinó d'apuntar els telèfons de les nenes pel cap de setmana. Per tant, amb aquest producte tindreu totes les opcions. Un producte per esquerrans, un producte per anar al cap de setmana i un producte per classe per aprovar els exàmens. Està connectat a totes hores amb el mòbil. Jo estic cansat de rebre senyals i no tenir la informació, el password o res. Tinc un bolivic que el que fa és rebre la informació, captar la senyal i la trobes directament al mòbil sense cap problema. Amb la teva contrasenya i en tot moment. Si pots estar connectat a totes hores, el millor boli és el que tens a la mà.